Hola, bon dia. Estem aquí al restaurant Ull de Llebre, a la Bisbal del Penedès, i avui us farem 3 plats que tenim a la nostra carta. De primer farem un tartar de tonyina amb advocat, després farem un bacallà confitat en carxofes i acabarem amb l'espuma Ull de Llebre. Començarem fent el bacallà, que així anirà fent el foc. Primerament, el bacallà. Hem fet això prèviament, un bacallà, unes carxofes confitades amb oli d'oliva que han estat al foc durant 35 minuts a 65 graus. Sobretot no ha de bullir mai l'oli i llavors aniran confitant. Llavors aquest plat és molt senzill, el més complicat és això. Llavors agafarem el bacallà, el ficarem en una cassola i li afegirem aquestes carxofes amb l'oli que hem fet abans. I llavors el posarem al forn, en aquest cas el posem en un forn que tenim aquí al restaurant, que és de llenya, però bueno, també es pot fer amb un forn normal i corrent, però amb aquest hi dona més bon gust. Bueno, anirem deixant això que es faci aquí al forn, normalment ha d'estar uns 8 minutets. I de mentre es va fent això, farem el tartar de tonyina. El tartar de tonyina és agafar una tonyina fresca i tallar-la a trossets molt petits. La tonyina aquesta ha de ser molt fresca perquè el tartar és un plat que s'ha de menjar el peix cru, llavors ha de ser molt fresc. Anirem posant aquí al bol tots els ingredients. Després també hi va un advocat. A veure. També el tallarem de la mateixa manera. I quan tinguem això, li afegirem una mica de sal, una mica de pebre, una mica d'oli d'oliva, en aquest cas un oli fet per un noi d'aquí a la Bisbal, que es diu Jordi Pasqual. I un vinagre de chardonnay de la Gustus, que és del Vendrell. Bueno, doncs quan tinguem tot això és qüestió de barrejar-ho tot ben barrejadet, xafant una miqueta així tot s'ajunta millor. I aquest plat, que seria un plat molt fresc ara que ve a l'estiu, l'emplatarem aquí amb un aret d'aquests, així queda força bé. Ficarem unes fulles d'enciam per sobre. Bueno, i aquest plat ja estaria. Aquest plat el podem acompanyar amb unes torradetes i queda molt bé. En aquest cas també hem fet un romesco, típic de la zona, que també li queda molt bé. Bueno, ja tenim el bacallà confitat. Ara farem l'espuma Ull de Llebre, que és una espuma feta de crema catalana que porta una mica de caramel, de vainilla i gelat de llimona. Bueno, això és un sifon, fiquem aquí
l'espuma de crema catalana. I acabarem amb el gelat de llimona. Bueno, doncs espero que us hagi agradat. Aquí teniu uns plats que podeu trobar a la nostra carta al restaurant Ull de Llebre. Estem aquí a la Bisbal del Penedès, oberts tots els dies al migdia, menys el dimarts. A les nits obrim divendres i dissabte i els diumenges també fem esmorzars de forquilla. Espero que us hagi agradat.